nosaltres, a través de la direcció del partit i del mateix president, ja s'està parlant amb diferents actors de l'espai i com que volem que surti tot molt bé, doncs estem aquí. Volem que surti bé, no volem que el Partit Demòcrata sigui un element que pugui crear cap sensació ni d'excusa o d'argument perquè algú intern o extern pugui intentar que això no funcioni i des de la prudència, però sense defugir també la realitat, doncs nosaltres mantenim en un punt de discreció absoluta, perquè volem que surti bé. Nosaltres, quan encetem aquest procés d'interpel·lar a l'espai, ho partim des que d'un procés de participació del partit, és a dir, no, és que entenem que necessitem els partits polítics i entenem que el Partit Demòcrata ha de ser peça clau de Junts per Catalunya. Nosaltres no treballem en cap variable que sigui el fet de no existir. Potser durant molt temps molta gent ha opinat sobre el Partit Demòcrata, moltes vegades sense ser del Partit Demòcrata. Molta gent ha volgut o ens ha volgut intentar buscar com a excusa necessària perquè alguna cosa no pugui sortir prou bé. O s'ha intentat assenyalar com si fóssim realment allò, un actiu que no fos agradable. Però és que eleccions, cada elecció que anem fent, diguem-ne que combat qualsevol argument d'aquest tipus, perquè a nivell local, a nivell supramunicipal, a nivell de govern del país, a nivell europeu, o sigui, en tot arreu on el Partit Demòcrata, com un sol home, ha participat o confluït a nivell electoral, té molta força. Podem donar per fet que hi ha la voluntat de que arribi. Arribarà o no arribarà? Nosaltres treballem perquè arribi, perquè sigui honest, perquè tothom ens en puguem sentir còmodes, perquè interpel·li a molta més gent i perquè realment sigui al principi d'una nova manera de veure que totes aquelles fórmules que havien fet per l'excepcionalitat del moment, a nivell de 155, 21 de desembre, exili, presó, ara que hi ha uns elements de presentència, ja hi ha uns elements de postsentència després de la sentència, per tant, aquesta excepcionalitat s'ha convertit en una constant excepcional, per tant, ja no hem de fer fórmules reactives a un fet, sinó que ara ja estem en fórmules, diguem-ne, molt de constant excepcional, que permet que més enllà de la reacció davant d'un fet concret molt i molt potent d'agressió, diguem-ne, el que suposia drets, llibertats i l'autonomia pròpia del que seria la llibertat individual dels independentistes aquí en aquest país, doncs ho hem de poder conjugar amb una ordenació organitzativa. Perquè el portaveu del PDeCAT, que també és diputat de Junts per Catalunya, que també assisteix a totes les reunions que toca fer-se, ja siguin a Brussel·les, ja siguin a qualsevol lloc de la geografia europea, per la qüestió de l'exili del president Puigdemont, ha pogut parlar sempre lliurement i tranquil·lament davant del president i de tothom que en forma part de l'espai sobre el que pensem. Per tant, això, i deixem-ho aquí, és a dir, no. Com que ho puc dir no per d'oïda, sinó ho puc dir per allò, jo constato que és al revés. El president Puigdemont sempre, en tots els espais i trobades que s'ha fet, ens ha demanat l'opinió i ens ha escoltat. Per tant, si algú no ha parlat, en cap cas no és problema del president Puigdemont ni d'aquells que han volgut parlar. El Partit Demòcrata ha d'intentar aprendre, no dels errors, aprendre a llegir la realitat sense tindre que delegar sempre, en tot moment, pot ser responsabilitats o pot ser interlocucions o veus amb gent que no és estrictament del nostre partit i moltes vegades no és ni del nostre espai. Per tant, l'error, si és que n'hem de dir error, és que nosaltres necessitem, i la nostra gent i militants ens ho demanen, és dir, escolta, nosaltres hi som. Hi som i hi hem estat. El grup parlamentari de Junts per Catalunya i el Partit Demòcrata, com a organització política, han manifestat des del primer moment el suport absolut i incondicional al president Torra. Per tant, si el president Torra, de la seva conversa amb el president Sánchez, n'extreu que pot ser una via encara molt matisada, molt escèptica del que ha de ser el diàleg,
doncs nosaltres, lògicament, hi hem de donar suport, posant-hi aquestes cometes de dir, de cop veurem el recorregut que pugui tindre, perquè també tenim memòria, bàsicament per això. Per tant, nosaltres aquí, que el president Sánchez reconegui el president Torra sense matisos ahir, doncs també reforça molt el paper de que el president Sánchez, en definitiva, també ha reconegut que qui pot o no posar presidents no és la Junta Electoral Central. Per tant, tu pots anar molt, tu pots fer una política molt de voluntariosa de voler pactar, però tampoc sempre depens de la voluntat d'un tercer perquè no estàs en la suma. I moltes vegades no estàs ni tan volgut en la suma. És al revés. Diguem-ne que a vegades penses que el fet de... ja ho tenen bé, de que puguin justificar-se davant de la resta d'Espanya, de que al final, amb aquests que són els del president Puigdemont, els hem dit que no i veurem la reacció. Per tant, és important que aquesta taula de diàleg i de negociació que es vol fer no pot ser aliena a que puguin o no establir-se diferents itineraris de cara a accions que es puguin fer a Madrid, crec jo. Doncs a partir d'aquí veurem. Però en qualsevol cas, una cosa que competa el grup parlamentari de Junts per Catalunya al Congrés de Diputats, amb la seva portaveu i cap de files, que és la Laura Borràs, i amb tots els seus diputats que tenen diferents maneres, potser, tindran diferents mirades a l'hora d'enfocar una realitat, però que la suma d'aquestes ens ha fet prendre decisions amb una certa coherència i el temps ens ha donat la raó. Nosaltres, el president Puigdemont és el nostre líder, referent, té un paper clau important i, per tant, nosaltres, com a partit demòcrata, lògicament, nosaltres és a dir, respecte absolut al que decideixi sempre el president, nosaltres no volem influir ni avançar cap tipus de suggeriment o no sobre aquest tema perquè és una decisió que hem de prendre ell i entre tots. Entre qui són aquests tots? Entre tots aquells que acabem confluint amb una mateixa idea o proposta de cara a les properes eleccions. Per tant, nosaltres avançar temes, no, però lògicament, què constatem des del desembre, una vegada més, per si algú tenia cap dubte, que a vegades també ja fa cosa, no?, de dir que el nostre lideratge polític és el president Puigdemont. A partir d'aquí, qui no vol que el seu líder el representi, no? Doncs són aquelles coses que a vegades, per lògica aplastant,